amb el lema de no ens cansem de fer el bé, que són paraules de Sant Pau, i que aquest any ha volgut el Sant Pare oferir-nos per fer aquesta la nostra Quaresma. Som a la Catedral de Lleida, on dins de breus moments el nostre bisbe Salvador Jiménez Valls ens oferirà un recés de Quaresma. Això vol dir que aquí comença la Setmana Santa i la Quaresma lleidatana, a la Catedral de Lleida. Ve sent habitual que el bisbe de la diòcesi ofereix una reflexió. Durant uns 50 minuts, combinat amb un parell de temes musicals i cantats, ens oferirà la seva reflexió. Acabo de parlar amb el bisbe Salvador Jiménez i ficarà 3 motius importants per tindre molt en compte, 3 reflexions. Han tingut la pandèmia per el tema del Covid-19, han tingut també lògicament, algo en què pensar. Aquest volcà que tan mal ha fet amb una de les nostres comunitats espanyoles, però també ha parlat del que estem tenint a Ucraïna. I per tant, aquestes 3 reflexions segur que avui serà el que el bisbe ens explicarà. Però ens dirà que han de seguir fent el bé, però han de seguir pregant, però han de seguir també fent aquella ajuda amb aquells germans que ho necessiten. El proper dia 25 li han demanat al bisbe els romanesos, en aquest cas els ucranians, no els romanesos sinó els ucranians, en aquest cas que fem una pregària conjunta. Així ho ha demanat el Sant Pare, que preguem per la pau. Per tant, el proper dia 25 a Sant Pere, a les 6 de la tarda, es farà una pregària conjunta dels ucranians, conjuntament amb romanesos, en aquest cas amb russos, i en aquest cas també amb catòlics de la nostra pròpia església. A les 7 de la tarda obre la missa, però també hi haurà 24 hores de pregària, 24 hores de pregària davant del Santíssim, que serà el proper dia 25 també a Sant Pere. Ho tindrem allà. Aquest és el començament, però hi haurà més actes. El proper dia 3 serà el pregó de la Setmana Santa a la Seu Vella de Lleida, on l'historiador i escriptor Jordi Corcó farà el pregó de la Setmana Santa. Es combinarà amb diferents representacions del que és la Passió, del que és la Moixiganga, de tota una sèrie d'elements que es combinaran per poder parlar del que és la Quaresma lleidatana. Li seguiran, lògicament, abans, en aquest cas, el proper dia 28 i el dia 30, ens anirem a la Casa d'Andalusia de Lleida i de la mà de la Federació de Cases i Centres Regionals de Lleida tindrem la possibilitat de tindre 2 xerrades importants. Les 2 parlaran de la Quaresma, una Quaresma més de la forma singular, de lo que són les processons, de lo que és la reflexió quaresmal, i una altra serà més teològica. Però tot això combinarem també amb la poesia, com no podia ser d'una altra manera, a la Casa d'Andalusia, la poesia de Quaresma i també les saetes, acompanyats amb guitarra. Continuarem i ens arribarà precisament, si anem a comarques, anem a l'Urgell i ens quedem precisament a Bellpuig, el dia de la Verge dels Dolors, després d'haver estat a l'oratori i de tindre la visita protocolària, la visita de pregària a la Mare de Déu dels Dolors al carrer Cavallers, tindrem la missa que farà el bisbe, però a Bellpuig, a les 10 de la nit, tindrem la magna processó. 6 meravellosos passos de Setmana Santa processonen dedicats a la Mare de Déu dels Dolors. Nenes blanques, capellanets i tota una sèrie de senyores pregant a la Mare de Déu. I precisament en aquest moment el senyor bisbe està a punt ja de donar inici a aquest recés i les dic ràpidament. Allí serà el moment que sortiran 6 passos de Setmana Santa i a continuació tindrem la magna processó. Però ens quedem el diumenge de Rams pel matí tindrem la possibilitat de tindre, com no, la processó de la Somereta al barri de Pardinyes. I per la tarda anirem a la processó de la Mare de Déu dels Dolors. 10 passos, participen cases regionals, associacions de veïns, entitats religioses per fer una magna processó dedicada a la Mare de Déu dels Dolors. Dijous Sants tindrem la processó del silenci de la mà de la congregació, de la confraria, en aquest cas, que l'organitza del Cristo de l'Agonia. Prèviament a les 12 trencaran l'hora a la Casa d'Aragó. La Casa d'Aragó de Lleida és habitual que trenqui l'hora al pati de l'escorxador de la nostra ciutat de Lleida, però hem de seguir endavant perquè arriba el Divendres Sant. I el Divendres Sant tenim la possibilitat de veure els tambors i bombos de la Casa d'Aragó amb una desfilada anunciant el que serà la processó del Sant Enterrament, amb el qual no faltarà per la nit el Crist Jacent, la Mare de Déu de la Soledat i tota una sèrie de passos com aquest que tenim aquí, que diumenge de Rams i Divendres Sant participarà de les processons portat per la Casa d'Aragó de Lleida. És el pas conjuntament amb el del Crist Jacent més importants i la Somereta que surten a les nostres processons lleidatanes.
També tindrem els viacrucis penitencials, us tindrem a l'Horta de Lleida, us tindrem a la Seu Vella, us tindrem a les diferents parròquies i, lògicament, una recomanació. El proper dimarts sant, no es perguin de vindre aquí a la missa crismal, la benedicció dels Sants Solis, que després hauran de ser distribuïts a les diferents parròquies per donar la Santa Unció. Per tant, la possibilitat de vindre també amb aquesta reflexió de Quaresma. Salutacions cordials i ara sí, és el senyor bisbe de la diòcesi que comença ja la seva predicació, en aquest cas el seu recés de Quaresma. Gràcies a Bernat Castellví, a cura del control tècnic i també de la filmació. Pietat, o Déu, vos que sou bo, vos que estimeu, perquè sou l'amor, renteu-me bé del meu gran pecat, purifiqueu el meu mancament. Prou reconec el meu pecat i el mal que he fet, sempre el tinc present. És contra vos, contra qui he pecat, i en vos he ofès tots els meus germans. En el nom del Pare, i del Fill, i de l'Espírit Sant. Amén. Senyor, es posem en les teus mans sempre. En aquesta tarda del tercer diumenge de Quaresma, volem confiar cada dia més amb tu. I comencem dirigint-te la pregària que el teu fill, el nostre Senyor, es va ensenyar. Pare nostre, que esteu en el cel, sigui santificat. Vingui a nosaltres el vostre regne. Facis la vostra voluntat, així a la terra com es fa en el cel.
el nostre pa de cada dia, doneu-nos, Senyor, el dia d'avui, i perdoneu les nostres culpes, així com nosaltres perdonem nostres deutors. I no permeteu que nosaltres caiguem a la tentació, ens deslliureu-nos de qualsevol mal. I a tu, Mare de Déu, Mare de Jesucrist i Mare nostra, acompanya'ns sempre en el nostre camí de la Quaresma i de la vida. Déu vos salve, Maria, plena de gràcia. Entre totes les dones, i beneït és el fruit del vostre ventre, Jesús. Santa Maria, Mare de Déu, pregueu per nosaltres pecadors, ara i en l'hora de la nostra mort. Amén. Començo esta tarda llegint-los o proclamant un petit text de la paraula de Déu. Como he traído la Biblia más pequeña que tengo en casa, lo vamos a leer, proclamar en castellano. Dice el libro de Samuel, capítulo 2. El rey David, sabéis que es el gran rey del pueblo de Israel, el gran pecador y el gran penitente. Y es la figura que realmente era admirada durante los siglos por todos los judíos. Este rey se decide un día a hacer un censo, seguramente porque se fiaría más de los que tenía allí que de Dios. Hace un censo y el profeta acude a él y le dice: al día siguiente, cuando se levantó David, había llegado Gad el profeta, el vidente, y le dirigió esta palabra. David respondió a Gad: escoge uno de estos 3 castigos: 3 años de hambre sobre la tierra, 3 meses de huida ante tus enemigos, perseguido, o 3 días de peste en tu tierra. Reflexiona, pues, y ve lo que le has de responder al Señor Jesús, al Señor tu Dios. David respondió a Gad: estoy en una cruel angustia. Caeremos en las manos de Yahvé, que es misericordia, y su misericordia es grande, antes que caer en manos de los hombres. ¿Por qué me pregunto en estos días, o por qué me he acordado tanto de esta escena? El rey David confiaba mucho en su ejército. Y el Señor le dice: mira, como has dudado de mí, pecó por otro asunto, como saben, de una mujer que no era la suya, pero eso estaba un poco al lado. Ahora peca David porque no se acaba de fiar del Señor. Y el Señor le dice: escoge 3. Y he mirado, después de muchos días también de pensar en nuestro mundo y en nuestra historia, que cuántas veces yo mismo, cuando veo y cuando soporto la situación tan dura que pasamos, uno tiene la tentación
de no fiarse de nadie, sobre todo del Señor. Y me interesaba decirles esta tarde, como primer consejo, tenemos que acabar siempre los días de nuestra vida confiando más y mejor en el Señor, como el rey David. Era el rey y acaba diciendo, Señor, me fío más de ti que de todos los demás hombres. Y lo decía porque nosotros, cuando vivimos, intentamos aceptar y obedecer la palabra de Dios en todo momento. Sin embargo, las circunstancias de la vida, las enfermedades, los desamores, mil circunstancias nos impiden estar tranquilos y creer, y nos pone y nos asaltan un mar de dudas. No digamos cuando nos pasa a nivel mundial o a nivel general unas situaciones tan dramáticas, tan trágicas como las que hemos vivido en estos últimos meses. Y sin embargo, los cristianos, después de soportar tanta inclemencia temporal, necesitamos decirle, Señor, confiamos, continuamos confiando en ti. Le recuerdo 3 hechos que nos hacen sufrir, o nos han hecho sufrir mucho a todos. El primero, la pandemia. ¿Cuántas preguntas sin respuestas después de tantos meses de sufrir por los fallecidos, por los enfermos, por los cuidadores? Un hecho muy duro. Después estuvimos varios meses mirando la televisión como un volcán de una pequeña isla de Canarias destrozaba casas, haciendas y vidas de aquella gente. Y uno pensaba, Señor, ¿por qué tanto dolor? Y hace unos días vemos en televisión una y mil veces la destrucción de ciudades, de casas, el aniquilamiento y la muerte de tantos civiles y militares en Ucrania. ¿Cómo es posible tanta destrucción y tanta muerte? Y cuando nosotros nos ponemos solos delante del Señor, podemos decirle, Señor, ¿por qué? ¿Por qué haces esto? Y uno se acuerda siempre del mal. Y muchos de nosotros intentamos ante esa realidad huir, aumentar nuestras dudas y pensar que el Señor, el Dios del amor, de la misericordia, el Dios compasivo y benigno, nos ha abandonado. Nosotros no elegimos el mal, lo podemos provocar muchas veces, pero el mal nos llega y nosotros queremos tener una actitud, si no positiva, sí al menos de confianza en Dios. Por eso para mí, este retiro de Cuaresma, como primer consejo, es de decirme a mí mismo y proponerles, a pesar de todo, los cristianos confiamos en el Dios de la historia. Hoy, por ejemplo, no es el caso porque todos han ido a misa, han celebrado la Eucaristía en su parroquia o aquí en la catedral. Y la primera lectura trataba de este mismo asunto. El Dios nuestro es un Dios personal. Moisés le quiso decir, oye, ¿y tú quién eres? ¿Qué digo de ti cuando vaya al pueblo judío, a mi pueblo y tu pueblo? Diles que yo soy el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Yo soy el que soy. Primera gran explicación. No le dijo a Moisés, yo soy el Dios del trueno, del volcán, yo soy el Dios de las tormentas y de los vientos. Soy el Dios de Abraham, de Isaac y de Jacob. Y después se encarna en Jesucristo.
¿Qué de religión, qué pueblo ha tenido un Dios tan cercano como el vuestro? Que tenéis al Señor hecho hombre como cada uno de vosotros, con los lloros, con las alegrías, con los sufrimientos, hasta la muerte en cruz. Ese es el Dios nuestro. Por eso continúo con mi idea que después repetiré también seguramente en la homilía. Nosotros confiamos y queremos a este Dios que nos ama, a este Dios que nos ha dado totalmente la libertad para que actuemos. Tenemos el mal objetivo, y tenemos maldad también en nuestro corazón, porque aceptamos o soportamos los males, pero también podemos producirlos. Por eso nosotros le pedimos, Señor, elimina de nuestra vida toda maldad, toda maledicencia, toda mentira, toda falsedad. Y eso es un buen reclamo para que en esta Cuaresma vayamos todos nosotros por la senda del bien. Por eso les propongo siempre la misma manía mía, que pase lo que pase en nuestro mundo y en nuestra vida, tendremos la palabra de Dios al lado para leerla, para rezar con ella y para tener fortaleza suficiente para continuar caminando. Com veuen, és sempre complicat. La fe és difícil d'acceptar tal. Sols l'accepten aquells que confien, aquells que es fien de la persona que ens escolta. Nosaltres volem ser persones creients que accepten tota l'ensenyança de Jesucrist, tot el que ell ens ha ensenyat a nosaltres. Per això jo us demanaria a tots, fixem-se en la nostra vida, mirem què fem, com actuem, en qui pensem, què som. Saben que hem dedicat algun temps a l'escola, o sigui, si n'hi ha més d'un mestre, saben que nosaltres, quan es formem en cristià, volem fer-ho tot. El recés d'aquesta tarda no és una manera de donar-los coneixements. Volem sempre 3 coses en la vida diària: aprendre coneixements de Jesucrist, saber fer coses i saber ser. Coneixements, actituds davant del món i també, sobretot, habilitats. El cristià és aquella persona que mirant a Déu vol convertir-se. Eixa és una altra paraula que avui apareix en l'Evangeli que hem proclamat en la lectura de Sant Lluc. Convertiu-se, diu el Senyor. Nosaltres volem aprendre coses del Senyor, però volem mirar qui som i com es convertim. I també volem actuar. Les actituds de la vida les aprenem de Jesucrist i les aprenem uns d'altres. En aquesta ocasió parlo a vostès, vostès m'escolten i uns i altres s'influïm en les opinions que cadascú us diem. Per això és important que la influència més forta per a nosaltres sigui sempre la paraula de Déu. Jo us puc influir, vostès influïxen en els fills o en els nets o en els amics, per a bé i per a mal. Per això és tanta responsabilitat quan nosaltres com a creients, buscant la coherència, volem fer allò que ajuda l'altre a creure i a viure. Eixa és la segona cosa que a mi m'agradaria que vostès, que tots, aprenguérem. Vulguem influir en el bé en els demés. Que la nostra paraula, que la nostra actitud sigui sempre positiva. Que vulguem als demés. Que vulguem que els demés
coneguen a Jesucrist, que vulguem que els demés diguin sempre la veritat, siguen generosos, compartisquen, traten els demés com a germans, com a fills de Déu i germans sobretot de Jesucrist. Qui som? Què fem? Què aprenem? Això ho fan els nens de l'escola. Nosaltres també volem fer en esta escola de Jesucrist, que és l'Eucaristia, els sacraments, després de sempre haver llegit i proclamat la paraula de Déu. La Quaresma per a tots nosaltres ens obliga a pensar i a viure segons marca la paraula del Senyor. Saben que l'Antic Testament, jo m'he anat al rei David, preparava sempre en tot el que havia de fer i manifestar per sempre Jesucrist. Per això tot el que n'hi ha en l'Antic Testament està mirant al Messies de Déu, a Jesucrist. Per això nosaltres es servirem sempre de l'Antic Testament per actuar contra el mal i per a demanar-li al Senyor que sempre fem el bé. No és raro, per altra part, tindre dubtes. Recordeu el llibre de Job, aquell home tan perfecte que li diu el dimoni al Senyor: és perfecte i creu en tu perquè tot li surt bé. Si n'hi hagués alguna cosa que li semblara mal, veuries tu. I el Senyor permet que el dimoni li tragui moltes coses i al final Job continua creent en ell, confiant en ell. Eixa és l'actitud, i com ell, com el rei David, com Job, n'hi ha una muntona de persones de l'Antic Testament que en eixa espera del Messies actua sempre davant de Déu, volent sempre fer la seva voluntat. I en el Nou Testament, quan nosaltres llegim i proclamem el que diu el Senyor, mos posa un poquet sempre nerviosos, perquè es diem: com és possible que ens demanes tant? Per quina raó, Senyor, vols que estimem a tots, inclús als enemics? Per què tens un sermó de la muntanya o del monte tan complicat per actuar? És molt bonic per dir-lo, per anunciar-lo, perquè no són paraules d'un home. És impossible que un home digui tanta cosa impressionantment bona com diu el Senyor. És una altra proposta que jo us poso per aquesta tarda. Dediquen 5-10 minuts a llegir aquestes benaurances o aquests capítols del principi de la vida de Sant Mateu, de l'Evangeli de Sant Mateu, de paraules de Jesucrist. Són impressionants. Quan lleguen, quan mediten, quan proclamen aquestes paraules del Senyor, diguen: Senyor, és impossible per a nosaltres, no per a tu. Tu ho pots tot. Fes possible que jo ho crega com tu m'ho dius i que jo actue segons el teu estil de vida, d'amor, de misericòrdia, de compassió, que diga sempre la veritat. La Quaresma és un bon moment, uns dies preciosos per a mirar el nostre interior, per a convertir-nos, per a confessar-nos i per a continuar caminant. El Senyor sempre ens perdonarà. Jo sé que n'hi ha alguna frase que sona no massa bé als nostres oïts, quan diu algú que mos coneix menys: és que vosaltres ho teniu molt fàcil. Pequeu, es confesseu i continueu pecant. No és aquest el sistema que vol el Senyor i que demana l'Església. Per supòs que el Senyor ens perdona sempre, sobretot en el sacrament de la penitència, però no espera que caiguem de nou. Si caiem, ens tornarà a perdonar. Però tota confessió, que és la gràcia seva, significa que vol
que creixem un poquet més, que madurem una mica més en la nostra fe. Vol que nosaltres, mirant-nos, creixem, desenvolupem aquesta vocació intacta a la santetat i a la perfecció que es demana el Senyor. Per això, mai la confessió i la penitència serà com una cosa baladí o que ho fem ràpid i fuig. És una reflexió profunda sobre la nostra vida i, sobretot, rebent l'alegria, la pau i la gràcia del perdó per part de Jesucrist. Aquest seria també un tercer consell. Llegint la paraula, confiant en el Senyor i buscant en aquest temps la confessió sacramental per a viure amb gràcia, amb intensitat i profunditat la Setmana Santa que s'acosta. Recordarem i actualitzarem la vida, la passió, la mort i la resurrecció del Senyor. Ell vol que tots nosaltres puguem viure-ho en gràcia seva. Els sacraments és l'altre instrument, l'altra gràcia que tenim per part del Senyor per a continuar vivint, relacionant-nos i creixent. Dedicarem uns segonets de silenci i ara farem un cant i així partirem per a no estar tot el temps parlant-los jo. Senyor, no ens deixis, t'ho demanem, en el mal que tan sovint fem, no t'allunyis, Senyor, revelat Salvador, dona'ns un cor nou perquè et vegem. Cercant miratges lluny de la llar, hem perdut el nom que ens vas dar. El camí de retorn va de la nit al jorn, l'esperança ens hi fa caminar. Senyor, no ens deixis, t'ho demanem, en el mal que tan sovint fem, no t'allunyis, Senyor, revelat Salvador, dona'ns un cor nou perquè et vegem. El Señor no nos da a elegir los males o nuestra vida. No nos revelará nunca el momento en que hemos de morir, ni cómo será nuestra vida en el futuro. Nos da siempre la fortaleza interior para soportar males y bienes que tiene siempre nuestra vida. Ni somos nunca nosotros los más desgraciados de los hombres, de las mujeres, ni somos los más felices. Tenemos de todo a lo largo de nuestra vida. Por eso empezaba diciéndoles que no habíamos elegido nosotros la pandemia
el volcán o la guerra de Ucrania. No se nos es dado. Lo que hace falta es no buscar el egoísmo para decirle: Señor, gracias por no tener yo la muerte cerca de mis hermanos, de mi familia o de mis conocidos. O gracias porque en la pandemia ningún ser querido. Nosotros tenemos que eliminar en la medida de lo posible el egoísmo, los intereses personales. Esa es la primera condición para caminar hacia Jesucristo. Y siempre tendremos la cruz suya como referente. Él hablaba un día también de cómo moriría. Y allí estaba una persona que le quería muchísimo, Pedro, y que le dijo: no, Señor, a ti no te pasará. Y el Señor fue muy duro con él. Quítate de mi vista, Satanás, porque el Señor sabe para él que no habrá resurrección sin sufrimiento, sin cruz o sin muerte. También a nosotros nos pasa lo mismo. Es verdad que nos gustaría siempre tener una salud fuerte, que en nuestra casa todos estuvieran unidos y pudieran quererse manifiestamente sin ninguna discrepancia. Es cierto que en nuestra comunidad parroquial o nuestra comunidad religiosa quisiéramos la unidad por encima de todo y quisiéramos que el amor que nos predicamos apareciera siempre. Pero eso no es así, porque somos tan limitados, somos tan pecadores que nos sale muchas veces lo contrario. Por eso nosotros esta tarde le decimos: Señor, haznos fuertes en la fe, en la esperanza y en la caridad. Yo creo que nuestro mundo además es un conjunto de elementos que son contrarios a nuestra propia fe. Si cada uno de nosotros mira nuestro entorno, en la sociedad, hay mucha agresividad, hay mucha crispación. Decimos todos que hay mucha corrupción. Hay también divisiones y enfrentamientos por culturas, por etnias, incluso por religiones. Todo eso es presente. Hay mucha desigualdad en este mundo, la que nos es dada y la que producimos también nosotros. ¿Cuánta gente sin poder comer? ¿Y cuánta gente, seguramente menos, que les sobra y que no saben qué hacer con lo que ellos tienen? La desigualdad parece una característica del ser humano, que le gusta superarse y estar por encima de los demás. Y no digamos de la familia nuestra, de nuestra vida personal. Cuánto que tenemos que pedirle al Señor fortaleza para soportar una frase dura del hijo, una falsedad de un cuñado, de una hermana, o una inconveniencia que nosotros podemos decir a nuestro padre o madre mayor que vive con nosotros. Todo eso produce siempre el salto a la fe y a la confianza. No lo haremos de manera instintiva. Necesitaremos siempre pensar, reflexionar, llenarnos de la palabra de Dios para continuar haciendo el bien para todos y para siempre. Ese es el objetivo que nos trazamos. Por eso la actitud a la Cuaresma lo definía el Papa Francisco como buen jesuita. Es muy dado a utilizar distintas palabras que definen la actitud. Y él, no sé si lo decía así, pero pensaba que para mí y para ustedes les podría ir bien. ¿Qué actitud pedirle al Señor para esta Cuaresma? Escuchar, escoltar, acompanyar, seguir y aprender de lo que diu el Señor.
escoltar aquí, a tots. N'hi ha molta gent que té ganes de parlar i tenim persones que no saben escoltar. L'actitud primera del cristià en esta Quaresma serà: Senyor, dona'ns ànims per escoltar. Per als mossens, que sapiguem escoltar a la nostra comunitat parroquial, a la nostra gent. Per a vostès, que tinguen uns ulls ben grans per escoltar en la família, en la comunitat parroquial, en els veïns, per tot arreu. Escolten antes, abans de parlar. Segurament es farà tots millor si sabem i si aprenem a escoltar. També acompanyar. La segona actitud que ens faria bé a tots. Acompanyem a altres. I també deixem-nos acompanyar per als altres. Nosaltres no salvarem el món ni la Iglésia. Ja ho tenim tot salvat per part de Jesucrist. Nosaltres tenim que deixar-se acompanyar per la seva persona, per el Senyor, per la seva Iglésia, l'obra seva, i per tota la gent que ens envolta. Quanta gent ens acompanya. En aquest temps de Quaresma tenim tots la gran devoció de resar alguna vegada el Via Crucis i diem: hem acompanyat el Senyor per el camí de la creu. O també podria dir el contrari: vos he acompanyat a vosaltres en el camí de la vida, per a que entengueu, no sé si intel·lectualment, per a que accepteu tota la cosa negativa que feu i que vos fan. Les caigudes meues, el cirineu, l'entrega, la traïció, tot això que el Senyor li va passar, vol que nosaltres, mirant-lo a ell, puguem viure. Per això és important deixar-nos acompanyar per ell. I també acompanyem nosaltres. La primera condició del que vol sortir de l'egoisme és eixir dins del cor i fer camí en companyia d'un altre. Acompanyeu a altres, als malalts, a les persones que vos demanen consell, que vos demanen una opinió, que vos diuen: pregueu per mi, o vull resar amb tu. Acompanyeu. El camí del Jesucrist és un camí sempre comunitari. Acompanyar i seguir. Quin estil hem de tenir o hem de tindre els cristians? L'estil de Jesucrist, en tots els nivells, per sempre. I aquestes tres paraules són les que a mi em porten a aconsellar-los també que en esta Quaresma de l'any 22 no s'obliden de pregar per al sínode que va convocar el Papa. Estem tota l'Església en interès gran de caminar per a fer una Església més transparent, més comunicativa, més acollidora, més missionera. Ja sé que molts de vostès hauran participat en alguna reunió per col·laborar en les idees que volem portar al Papa Francesc i a tots els bisbes i persones que al final del camí del sínode discutiran, pregaran a Roma. Pues que siga un altre element per aquest distintiu d'aquesta Quaresma de l'any 22, la pregària per l'Església Universal, per al sínode, que és el distintiu d'aquests 3 anys que el Papa ha proposat per a tots. És important per a nosaltres. Deixem-nos acompanyar per la paraula també del Papa. Saben que quan ve la Quaresma, el Papa dirigeix a tots els cristians, tots els catòlics, un missatge que és públic i pot llegir-lo qualsevol, cristià, gent que no creu o gent d'altra religió. I enguany han fet un petit missatge que l'ha titulat ell, agafant les paraules de Sant Pau en la carta
als cristians de Galàcia que diu: no us canseu de fer el bé, perquè si no defallim, collirem fruits al seu temps degut. Per tant, mentre podem i tenim l'oportunitat, fem el bé a tots. Aquest és el missatge del papa Francesc per aquest any, per aquesta quaresma de l'any 22. I a mi m'ha agradat molt, sobretot, per el verb que utilitza al principi. No nos cansemos de hacer el bien. Perquè jo una vegada ho he utilitzat per a mi, perquè jo crec que durant una temporada, fa 30 o 40 anys, quan estudiàvem nosaltres, dividíem el món en els que estàvem molt propet de Déu, en els que estaven a mitjan i aquells que estaven alejados o lluny. Jo crec que és més ràpid dir que molta gent actual, molta gent nostra, s'ha cansat de creure. S'ha cansat. Sabem la paraula de Sant Pau que ens arriba al cor, però també nosaltres de vegades es cansem. És que estic cansat de fer el que tu dius. És que estic cansat de creure sempre. Quantes vegades utilitzem la paraula cansat perquè no volem fer el que l'altre ens invita a fer o ens mana. Les normes de l'Església, els manaments del Senyor ens cansen. Per què es cansem? Perquè la paraula de Déu, no el bisbe, no el mossèn, no la Iglesia, sinó el Jesucrist, ens diu: seguiu els manaments, celebreu els sacraments. Quanta gent diu ara: per què tinc que anar a missa? Per què tinc que confessar-me? I el Senyor ens diu: teniu que demanar perdó, teniu que compartir tot. Lo vostre és de tots, no és totalment vostre. I n'hi ha persones que es posen en silenci i diuen: ja estic cansat de fer el bé, ja estic cansat de compartir. Molta gent no ho fa, per què ho he de fer jo? I comencen a saltar dubtes de per què ens obliga tant a alguns el Senyor Jesucrist. Per això el Papa ens diu en aquest missatge que té 4 fòlios. És un missatge molt breu. Ens diu 3 coses. Que no us canseu mai de pregar. Jo sé que alguns de nosaltres podem dir-nos: sempre es diem uns a altres el mateix. I és que no podem inventar-nos el que diu el Senyor en l'Evangeli. Per això, la primera cosa que fem: no us canseu mai de pregar. No us canseu mai d'escoltar la paraula de Déu. No us canseu mai de fer el bé, de buscar en l'altre el germà que tens. Tots nosaltres som fills de Déu i germans de Jesucrist. Per tant, no us canseu mai de que l'altre reba de vosaltres un somriure, una carícia que vos acarone, una persona, una frase bendita i bonica per a que uno senta feliç de paraula, de sentiments, de desitjos per part dels altres. És molt important aquesta situació que nosaltres podem provocar en ares d'actuar sempre el bé. Per això, nosaltres, el Papa Francesc ens diu: vulgueu sempre no cansar-vos de fer el bé. La segona part del missatge parla de la sembra, de la collita, dels fruits. Això també ho hem sentit moltes vegades. Quan el Senyor Jesús volia explicar coses, aquella gent que l'escoltava utilitzava quasi sempre elements del camp, perquè la gran majoria vivia del camp. I això ho feia molt bé perquè tots l'entengueren i sabien el que significava sembrar i recollir. Sabia el que significava que una llavor caiguera en el camí, en pedres,
i la gent l'entenia. Per això diu el papa també en la segona part del missatge: sembreu i també teniu que recollir, però que la recollida o l'acollida siga la vostra i la sembra serà la vostra i la de Déu. La llavor és la que posa el Senyor en el nostre cor i en la terra per a tots. I nosaltres tenim que recollir fruits de bones obres. També ho diu això moltes vegades el Senyor, que els fruits siguin de bones obres per a tots. Per això mateix es deia a tots: cuiden-se de que els fruits no estiguen plens de resquemors, d'antitestimonis, que no estiguen plens de rancúnies, de falsedats o de rumors que afonen i atrepitgen l'ànima dels demés. Feu lo possible per a que els fruits siguin d'un arbre bo. Sols d'arbres bons, com dèiem el diumenge passat, produeixen fruits bons. I els arbres dolents no poden de ninguna manera donar fruits bons. I aquesta és l'actitud que té el Papa per a tots els homes i dones catòliques del món. No volem mirar al Papa Francesc, ell vol que mirem a Jesucrist. Ell ens acompanya, ell ens parla i ell ens assenyala al Messies de Déu, al Senyor Jesús, que és el nostre model per a tots. Aquesta seria la meva reflexió del recés d'avui. Tenia alguna altra coseta, però ja no us ho dic més, sinó que volia acabar de referir-me a lo que estos dies també viurem. Abans de vindre aquí, he estat en la comunitat greco-catòlica, ahir en la sang, i estava parlant en el mossèn que es cuida, que ve de Guissona tots els diumenges, i també parlàvem en el grupet que n'hi havia allí pregant. Estan patint molt ells, estan molt preocupats i molt dolguts, per supost. I estaven recordant-me si nosaltres recordaríem a tots que el proper divendres, el dia de la Encarnació, de l'Anunciació, nosaltres també estaríem units a la idea i al desig del Papa a Roma. Saben, avui també ho comentava jo en la missa d'aquí de la catedral, saben que el Papa fa pocs dies, la setmana passada, va decidir consagrar el país de Rússia i el país d'Ucrània a l'Immaculat Cor de Maria, recollint un desig o un secret de la Mare de Déu de Fàtima. I a les 5 de la tarda, allà en Roma, declararà per ell, i allà en Ucrània, o no sé on, o en Fàtima, un cardenal Krajewski també estarà unit a aquesta mateixa consagració. I els ucraïnesos en deien avui: nosaltres què farem conjuntament? Jo us dic, havíem pensat, prèvio a que el Papa decidira aquest dia, nosaltres volíem resar per la vida. Saben que fa diversos anys que el 25 de març la Església resa per la vida, pel do de la vida, i en contra de qualsevol mort. No de les morts interessades, sinó qualsevol mort. La mort de soldats i civils en Ucraïna, la mort de l'avortament, la mort de l'eutanàsia, la mort de les frases que maten els demés, de les paraules que fereixen, tot això va en contra de la vida. I per això nosaltres volíem, en Sant Pere, fer la celebració de la missa per la tarda, fer l'exposició i pregar per el do de la vida. També no volien canviar d'hora, però la comunitat ucraïnesa em demana que podrien, en ells, jo mateix, començar a les 6 un rosari i resar junts, si venen ells. Però continuarem nosaltres, mantenim
la mateixa hora, a les 7, començaríem la missa com la teníem prevista. I abans resarem en companyia d'ells i els que vinguen un rosari. Mai farem prou oració per eixa lacra tragèdia que n'hi ha avui. Els invite per al divendres. I també els invite avui, que és un dia molt important per a l'Església espanyola, que preguen per al seminari. Avui celebrem el dia del seminari. Nosaltres fa 15 dies vam fer en el full dominical la commemoració de 300 anys del seminari de Lleida. El bisbe en aquell moment, en 1722, va inaugurar el seminari que manava el Concili de Trento. Però avui ho celebren totes les diòcesis d'Espanya. Per això demanen també i preguen per al seminari, per les vocacions, per al seminarista que tenim i per aquells que en aquest moment estan pensant i decidint sobre la seva vida futura. Preguen pel seminari. També dir-los que ahir celebràvem Sant Josep. És un gran patró de l'Església Universal i també dels seminaris, perquè sempre Sant Josep és aquell home que cuida, que educa a Jesucrist. Educa entre cometes i cuida també entre cometes. Però és el gran educador i el gran cuidador. Per això els seminaris tenen també a ell com a patró. Pregarem també i li demanarem la intercessió a Sant Josep per que ell ens ajudi a tots a promoure en les famílies nostres algun jove que vulgui dedicar la seva vida al servei del poble de Déu en el ministeri sacerdotal. La vocació és tot. Des del baptisme, la vocació al matrimoni, al món laical, a la vida consagrada o la vocació al ministeri sacerdotal. Avui nosaltres demanem per totes les vocacions i específicament per la vocació al ministeri. Es fan falta sacerdots i en el futur segurament més encara. Per això estem obligats tots nosaltres a pregar-li al Senyor: Senyor, envia'ns bons sacerdots, que la joventut nostra tinga tanta dedicació, sabent que tenim molts punts negres en la nostra església. Però així, malgrat tot, hem de demanar per a que el Senyor suscite vocacions en el nostre poble, per al nostre poble. Ja veuen, sempre tenim coses que demanar. Així que ara nosaltres, un altre silenci, un petit cant, i a les 7 de la tarda començarem, com cada diumenge, la celebració de l'Eucaristia aquí a la catedral. Fem un silenci per a que així les persones que es queden també en silenci i les que marxen, que el Senyor les acompanyi a fer sempre i a no cansar-se de fer el bé. Parce Domine, parce populo tuo, ne in eternum iras cari.